fer això? És a dir, quines persones poden integrar aquesta associació? Bueno, doncs, segons el que hem dit, aquesta visió global obliga a una participació global, és a dir, ens interessen persones de tots els àmbits, professionals de tots els tipus, de tots els hereus dels que han fet la història de València, de manera que puguem tindre una visió diversa encara que tinguem un objectiu únic. Evidentment, comptem amb la participació dins d'aquesta sessió de la direcció del centre que té que formar part d'ella sempre. Com? Amb què? Bueno, amb què se pot fer? Evidentment en treball. Aportarem tot el treball que tenim, encara que no cal oblidar una cosa que va dir fa molts anys el director del Col·legi Públic Cervantes quan va escriure al ministre de Cultura, que li va dir, senyor ministro, ante la falta de dinero, la única solució és el dinero. Per tant, nosaltres treballarem també en aquesta direcció, és a dir, evidentment busquem el recolzament institucional, però també buscarem totes les fonts de finançament per a les activitats que farem. En fi, que se puga dir que tot el que farem no se diga milagro, milagro, sinó indústria, indústria, com deia el personatge del Quijote, entès indústria com ingeni, imaginació. Per tant, l'última pregunta és on estarà aquesta associació? Ací, dins del museu. És a dir, ens reunirem ací, viurem des d'ací el treball, perquè és ací on tenim que entendre el que passa al museu, si no, no podrem fer les coses. I sobretot, fins a quan? Bueno, evidentment, una associació no té termini com esta, però sí que podem dir que té un termini molt clar. Aquesta associació funcionarà, des del meu punt de vista, mentre es mantinga l'esperit del museu. És a dir, això no és un contenidor, això és un esperit que es va crear en el moment en què es va decidir fer el museu. Doncs mentre visca aquest esperit, nosaltres estarem recolzant al museu i a Xavier Martí. Gràcies. Toni? Antonio? Perdona, estava buscant informació de l'associació per donar-me ja d'alta. Però, home, si encara no l'han feta, tenen un fum de treball per davant, deixa-los que treballen. Ara el que toca és parlar de la gent que ha fet el museu, és a dir, de les persones que han treballat i han col·laborat per a que el museu siga el que avui és. Una de les raons principals d'aquest acte, el que estem fent ara mateix, esta nit és recordar i agrair a totes les persones i entitats que han fet possible que este museu a dia d'avui encara estigui obert cara al públic. A tots vosaltres, com ho he dit al principi, és esta gala. I a tots vosaltres, és que us ho ha acompanyat durant aquests 10 anys, és per això que fem tots els temps. Perdó, són els nervis del moment. És que serà possible? No, això no és broma. He xerrat hores i hores dins d'aquest museu. He sigut guia i he disfrutat moltíssim. I estic nerviós, deu ser perquè és l'aniversari? Serà. Així que, per favor, disculpeu-me els meus nervis. Com us deia, esta gala va dedicada a tots els que heu col·laborat per a que això continuï endavant. I també, ja que estem disculpant-nos, volem disculpar-nos ja de bestreta perquè no podem evocar a totes les persones, que ja sabeu tots que han sigut moltíssimes. Comencem. Convertir un vell dipòsit d'aigua en un contenidor cultural no és tasca fàcil. Juan Carlos Garrido, per part de l'Ajuntament, i Secopsa s'encarregueren del comès i feren un magnífic treball. A la vista està, no? Crec que és una obra espectacular. Transformar este contenidor resultant en este espai màgic, encisador, en un magnífic museu que és ara, va exigir sortilegis diferents. El nostre primer guardó ha de ser per l'empresa que va fer possible esta formidable creació, General Producciones y Diseños. Però és que Europa se s'ha quedat menuda, esta empresa, i malauradament ara treballen a Qatar, a Llunyà Orient, i avui no poden estar així. Per això, en el seu lloc, se farà càrrec de replegar el guardó Juan Manuel Ríos, l'enginyer que va transformar els encanteris de Boris Mica en realitat i que va fer la magnífica instal·lació audiovisual del museu. Lliura el guardó el director del museu, Javier Martí.
gràcies. La didàctica constitueix, com tots sabeu, un dels punts forts d'aquest museu i és en gran part així gràcies a l'ajut de l'equip d'assessors de la universitat, que comprengueren perfectament el projecte, eixa forma dramatitzada de contar la història, al temps que vigilaren en tot moment per l'imprescindible rigor històric. En nom de tots ells, atorguem un segon guardó de la gala a Josep Vicent Boira, assessor del segle XX i que, afortunadament, ha continuat col·laborant amb el museu en nombroses ocasions. Farà entrega del guardó una de les persones de l'equip creat per al projecte per l'Ajuntament i que va posar cor i ànima en ell, Sílvia Prades. La ciutat de València té, com tots ja sabreu, 22 segles d'història. I contar aquests 22 segles d'història no és cosa fàcil. Tot i que les col·leccions municipals són ben destacables i que la col·laboració en els departaments de l'Ajuntament que custodien els fons històrics ha sigut sempre cordial, grata i oberta, no sempre s'ha trobat aquesta peça concreta que feia falta per explicar un esdeveniment o que il·lustrara allò que volíem mostrar. Per això tenim que donar les gràcies a aquells que han col·laborat amb nosaltres, aquestes entitats com per exemple el Ministeri de Cultura, el Museu de Belles Arts, la Real Societat Econòmica d'Amics del País, l'Institut Lluís Vives. El seu ajut va ser essencial, així com les col·leccions privades com la de Victòria Liceras o José Huguet, entre altres. Tots ells van cedir les peces que van fer que aquesta exposició quedara arredonida i que ara mateix, si no ho heu visitat, ja sabeu, teniu que fer una volteta, que el museu és fantàstic. Per això volem donar-los les gràcies atorgant el tercer guardó que va adreçar a tots al Museu González Martí, així representat en la figura del seu director, Jaume Coll. Lliura el guardó la persona que va ser responsable de la tasca de selecció de peces, Pepa Pasqual. Enhorabona i endavant. Endinsar-se en la història de València suposa descobrir cultures que han deixat una profunda empremta en les nostres tradicions, com ara la musulmana o la jueva. Per explicar les subtileses d'aquestes cultures, de vegades necessitarem documentar-nos a partir de les persones i entitats lligades a elles en l'actualitat. Persones i entitats que, a més, des d'aquest moment es convertiren en companyes de viatge i amb les quals hem emprès multitud d'iniciatives. Volem que el nostre quart guardó siga per al Centre Cultural Islàmic de València, així representat en la persona que va ser durant molts anys la seva presidenta, Amparo Sánchez Rosell. Espereu. I hem pensat que no hi havia millor persona per atorgar este guardó que Alba Toscano, presidenta de la sinagoga de la Jaburà. Ara sí, Ara sí. Moltes gràcies. Quan inaugurarem el museu l'any 2003, hi havia poques entitats pels voltants que ens pogueren fer costat. Tanmateix, tenien com a veïns una institució, diríem, un poc habitual, que aportava una nota exòtica a l'entorn, el centre d'acollida als refugiats. Amb ells, farem les primeres exposicions i gràcies a ells començarem a comprendre que una de les coses que fan gran una ciutat, que la posicionen veritablement en el món, és el seu compromís amb la multiculturalitat. Des d'aleshores, esta lliçó ens ha acompanyat i tractem que impregne tot el que fem.
perquè entenem que la diversitat cultural és un dels tres definidors de la ciutat moderna i els museus que hi treballen han de saber reflexar-la. Atorguem el nostre següent guardó a Felipe Perales, director del Centre d'Acollida als Refugiats. I fa el lliurament el director d'un departament municipal que treballa en una línia molt propera, el Centre d'Atenció a l'Immigrant, Jesús Llévenes. Moltes gràcies i felicitats en l'aniversari. Quan la gent mai ha vingut a este museu i aleshores es dius de vindre i es dius el lloc, què és el que passa? No sé si algú haurà viscut aquesta experiència. Se te queda mirant un poquet en cara de boig, veritat? Dient, ahí no hi ha un museu. Com ja notareu pel meu accent, jo soc de Castelló. No, Anna que volar, no? Que diem allí. Doncs bé, quan a mi Joana em va dir de vindre així, jo diia, però sí, ahir el que hi ha és un solar, unes pintaes i poquet més. Veritat que sí? És que pareix que digues que està en Pernambuco, però no és així, realment. I és que vos vaig a contar un secret d'una persona que a més ha viscut en este barri. Això, no, és l'emoció. És que ella és aixina, El varen fer aixina. Este barri és el de Soternes, però també és el de la Creu. I és que, com ja sabreu, mireu, jo vivia allà davant. Creuar el carrer i ja estava Mislata. Entrar a treballar i entrar a treballar a València. Era magnífic. Este barri és el millor de tota València, però a més, en diferència. I és per això que este barri s'impregna d'esta multiculturalitat que ja comentàvem, no? Per el centre d'acollida del refugiat, perquè és València, és Mislata, i tot això ho notem molt bé en un institut d'educació secundària que tenim just així al costat, el Santa Cruz, on hi ha fins i tot hasta 20 nacionalitats diferents dins de les seues aules. I el pròxim guardó és precisament per al director d'aquest centre, Ferran Barber. I li fa entrega del guardó. Espereu, calma. I li fa entrega del guardó Josep Manuel Sabater, president de l'Associació del Crist de la Creu, un altre engrescador del barri. Ara sí. Moltes gràcies a tots i a totes en nom de les...